La salut de la mar mediterrània depèn en gran mesura de les accions de l'ésser humà. Entre molts altres canvis, les emissions de gasos d'efecte hivernacle poden modificar-ne l'onatge i el nivell. Quins altres efectes tenen els gasos d'efecte hivernacle? Com podem saber què passarà a la mar mediterrània a llarg termini? La Universitat de les Illes Balears cerca aquestes respostes. El futur de la mar. Un grup d'investigadors de l'Institut Mediterrani d'Estudis Avançats, l'IMEDEA, treballa en models matemàtics de predicció climàtica a llarg termini per saber què passarà amb la Mediterrània durant els propers 100 anys. El que fem és que, utilitzant models matemàtics, intentant reproduir, primer de tot, quines és clima, les condicions del clima a la mar Mediterrània durant aquest segle. I un pic els models ens donen bons resultats pel que hem observat, el que fem és fer simulacions pel segle XXI. Aquest projecte de l'IMEDEA fa un any que està en marxa i durarà 2 anys més. Les prediccions que es facin es podran aplicar a la costa de la Mediterrània i també a les costes atlàntiques de la península. Per aconseguir resultats, els investigadors treballen en models matemàtics complexos, els quals requereixen molta potència de càlcul. Les simulacions aquestes numèriques, aquests models matemàtics que utilitzem, són uns programes que estan creats específicament per recerca, perquè per fer una simulació de tot el segle, a lo millor necessitem 3 o 4 mesos de computació a un supercomputador, com podria ser el Mare Nostrum o el Finisterrae de Galícia. Les principals variables que s'analitzen són l'onatge, la salinitat, el nivell de la mar i la temperatura. Aquestes canvien depenent de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. La relació és directa. Com més gasos s'emeten, la mar mediterrània pateix més canvis. Desde el punto de vista físico, las variables que nos interesan son la subida paulatina del nivel del mar, lo que llamamos el nivel medio, que suele aumentar muy lentamente, pero continuo, de manera continua, del orden de unos pocos milímetros al año. Y por otra parte, también nos interesa saber cuál es el efecto de los grandes temporales, de las grandes tormentas, en el nivel del mar y en el oleaje, que son los que afectan directamente a las zonas de costa y a las estructuras, costeras, a toda la infraestructura, y lo que puede crear problemas. Des de l'IMEDEA no es pot saber exactament quines seran les emissions d'aquí a 25 o 50 anys. Per això, fan feina en distints possibles escenaris d'emissions. Hi ha uns escenaris més optimistes, on se suposa que tot el planeta tendirà cap a una vida més ecològica, ecologista i més, amb unes emissions més reduïdes. I després també ens posem en el supòsit, assumim que no hi haurà cap canvi i se seguiran emetent a la mateixa velocitat que actualment o inclús se superaran les emissions degut a l'entrada de potències com la Índia, Brasil o Xina. Llavors, nosaltres el que fem és simulacions per cada tipus d'escenari. Ara bé, depèn de com de respectuosos som en general tota la societat, passarem d'un escenari més pessimista a un escenari més optimista. Aquest estudi té aplicacions directes, com per exemple a les infraestructures costaneres de les Balears. El coneixement dels impactes físics que el canvi climàtic produirà a la mar és cabdal, ja que gran part de l'activitat econòmica es concentra en el litoral. En el cas de la platja de Palma, l'IMEDEA aconsella sobre quines actuacions es poden dur a terme. A partir de proyecciones futuras, podemos y debemos dar un servicio a gente que toma las decisiones en cuestión de infraestructura, de costas y en cuestión de mitigación de posibles efectos adversos. És a dir, també això pot servir per fer recomanacions en els governs o les institucions per poder dir-los, escoltin, si no aturem les emissions, la temperatura pujarà tant i això tindrà tantes conseqüències. L'IMEDEA és un centre d'investigació mixt de la Universitat de les Illes Balears i el Centre Superior d'Investigacions Científiques. Emma.